amb el número 5 Diogo, amb el número 8 Cristóforo, amb el número 10 Reyes, amb el número 14 Iago Aspas, amb el número 15 Colo, amb el número 17 Denis Suárez, amb el número 19 Vanega, amb el número 22 Aleix Vidal i amb el número 24 Arribas. A la banqueta estaran Beto amb el número 13, Gameiro amb el 7, De Lufeu amb el número 18, Pareja amb el 21, Cotan amb el número 27, Juan Muñoz amb el 30 i Tena amb el número 34. Centre d'Esports Sabadell. A la porteria Naufet amb el número 6 Carlos Hernández, amb el número 9 Cuanto, amb el número 11 Lucas Porcar, amb el número 17 Sotan, amb el número 18 Riau, amb el número 19 Marcos, amb el número 20 Aridai, amb el número 21 Martí Crespí, amb el número 28 Agus i amb el número 34 Yerai. A la banqueta estaran De Navas amb el número 1, Víctor amb el 3, Collantes amb el número 7, Gato amb el número 10, Eguaras amb el 16, Quico Olivas amb el 22 i Ernest Forgàs amb el número 29. Dirigirà l'encontre el senyor Iñaki Vicanti Garrido del Comitè Basc.